abans d'anar a dinar, l'Albert Gispert ens parlarà o ens passarà un vídeo que parla sobre una cosa que ja havia ell començat a treballar, que és la Creu de Borgonya estendard de l'Imperi d'Espanya, i evidentment alguna relació tindrà amb la bandera de Santa Eulàlia, no? Ara ens ho explica i mirem el documental. Necessitava un savi i van dir que no fa un dia però m'has el problema és que no estava connectat a internet i per això no funcionava. Bueno, aquest vídeo el vaig fer fa un any per al simposi de l'any passat, el 10è simposi. El vaig fer des d'Hamburg i el vaig fer precisament perquè no vaig poder venir, però igualment, com que havia dit que el presentaria, doncs el volia enviar i va ser l'única manera que se'm acudia de presentar. Tot està ben explicat, potser va una mica ràpid, fins i tot això que acabo de dir també està dins del petit curs, dura 10 minuts exactes, i dura sobre un tema que fa ja bastants anys que ja estic anant al darrere i que he decidit finalment, i a veure si finalment ho podem fer, doncs, de presentar, que és importància, suposada importància, i jo crec que quedarà bastant ben justificat, que té el penó de Santa Eulàlia com a penó del Cap i Casal de Barcelona en les gestes dels catalans arreu de les nostres conquestes. Bàsicament això. Hi ha 4 detalls que vull enumerar, que apareixeran en el vídeo aquest. Són només temes que segurament, si després hi ha alguns petits minuts i la gent ho vol comentar, en podem parlar. És un petit detall que apareix quan en una imatge, que tinc aquesta curiositat, no? M'agradaria que algú respongués. Apareix en la imatge dels terços espanyols quan s'afunden a les illes Terceires. Doncs és curiós que, ja veureu, tots els estandards són catalans entesos, però al mig de tot hi ha una caravel·la castellana. I, bueno, és una curiositat que tinc i que ho dic ara perquè la gent s'hi fixi. També hi ha un petit error que quan vaig gravar el so, doncs espero que se senti amb l'ordinador. Quan vaig gravar el so hi ha un petit error quan parlo de Maria de Borgonya. Ja ho veureu també que el so està gravat, però la imatge diu la veritat, parla dels seus familiars, i surt en vermell l'error. Fixeu-vos-hi que el so no és el correcte. I bàsicament això, tot queda ben explicat. Res més, a partir d'aquí, doncs, endavant. I potser després m'agradarà comentar alguna cosa sobre tot això. Molt greu perquè sabeu també com dic com avui és repetitiu, i és per això mateix que us he volgut enviar aquesta ponència de la millor manera possible. Farà cosa de 4 anys, Enric Pillat ens va presentar un mapa, ens en va explicar certes coses, concretament es va dedicar a l'estudi d'un dels símbols que hi apareixia. Va saber explicar i justificar i demostrar que aquesta senyera que ara veieu és l'emblema dinàstic que designava l'amo de les possessions territorials sobre els quals vivim. Però, com podeu veure, l'acompanya un altre símbol. Avui em proposo de demostrar que aquest altre símbol, conegut generalment com a Creu de Borgonya, és la simplificació i modernització del patró de Santa Eulàlia. Cal explicar que Santa Eulàlia és la patrona de la ciutat de Barcelona. Cal explicar també que ho és en tant que va ser martiritzada, torturada i crucifixada amb una creu en forma d'X al segle IV, després de Crist a Barcelona. La Creu de Borgonya se la vol relacionar amb l'avinguda dels Habsburg a la península ibèrica. Cal dir que Sant Andreu és patró de l'Església Ortodoxa per haver-ne esperat el periodista, que va ser el primer apòstol a seguir el camí de Jesús i que d'Escòcia i de Rússia n'és el patró. Però mai se n'ha esmentat el patrocini a Borgonya. Cal criticar molt per trobar que el patró de Borgonya és Sant Andreu, i malgrat això no et saben dir a partir de quan els borgonyons l'agafen com a patró. De Santa Eulàlia se'ns explica que el seu patró, que sempre ha presidit els actes i ha vestit de sana del Cap i Casal de Catalunya, només era utilitzat en moments de gran perill per a la ciutat, com quan Pau Fla es va voler unir els catalans en 1640 per començar la guerra dels sectors, o durant els últims moments
és l'estendard imperial que a partir dels Habsburg defineix el gran imperi que Carles V de Catalunya uneix amb les seves mans. Les 4 grans herències dels seus 4 avis el fan un dels més grans monarques que mai ha existit. Carles, per poder escollir entre molts altres grans territoris per situar la capital del seu extens europeu imperi, el situa en territori hispànic. D'aquí el nom d'imperi hispànic o hispaniol. Però per què? L'estendard imperial, per tant, tindrà els orígens en l'herència de la seva àvia Maria de Borgonya. Maria de Borgonya, mare de Felip el Vell, el que se suposa era el primer en portar la veu de Borgonya a Espanya, tot i que no hi ha rellevants que ho puguin demostrar, era l'hereva del ducat de Borgonya, d'on és patró Sant Andreu. Cal esmentar, però, que el ducat de Borgonya és l'actual província francesa de Borgonya i que el comtat de Borgonya, que també pertanyia als Valois, no el té com a sant patró i actualment rep el nom de Frankfurt. Bé, doncs Maria és de la dinastia dels Valois, branca reial francesa dels Capets. Els Valois no van utilitzar mai la veu de Sant Andreu en la seva heràldica ni en els seus estandards bèl·lics, com es pot veure en aquesta imatge de la guerra de Borgonya. La guerra de Borgonya va ser un conflicte entre el ducat de Borgonya i la dinastia Valois, de la que el primer formava part, en la qual s'hi va involucrar l'antiga Confederació Suïssa, que hi ocuparia un paper decisiu. La guerra oberta va esclatar el 1474 i en els anys següents el duc de Borgonya, Carles I de Borgonya, el temerari, s'havia derrotat 3 vegades en els camps de batalla i matat a la batalla de Nancy. El ducat de Borgonya i moltes altres possessions borgonyones passarien a França, mentre que les terres de Borgonya en els Països Baixos i el Franc Comtat serien heretades per la filla de Carles, Maria de Borgonya, i van passar finalment a les mans de la casa d'Habsburg, finalment a Carles V. Per tant, com he dit abans, i es pot veure en aquest mapa, Carles V i, per tant, també el seu pare Felip el Vell, casat amb Joan el Borja, només hereten el Franc Comtat i no pas el ducat de Borgonya. La voluntat d'agafar com a emblema imperial hispànic la creu de Sant Andreu, en tant que patró d'unes terres que fa 2 generacions que no pertanyen a la família, sembla fonamentada només en el sentiment personal que els monarques hispànics podien professar envers aquelles terres on va néixer la mare de Felip. Però hi ha una cultura extensa de Borgonya que protesta la devoció d'aquest sant. Cap de les grans capitals que formaven part de la Gran Borgonya i dels mandes de Carles el Temerari, pare de Maria de Borgonya, no té un capsa catedral dedicada a Sant Andreu ni pobles que endunyin l'emblema abans de la unificació d'aquests territoris amb els territoris peninsulars i el cert imperi germànic, Carles I dirigit. Malgrat tot, hi ha pintors que 100 anys més tard, de la fi de la guerra de Borgonya, i formant part de l'imperi hispànic, pinten a Carles el Temerari com també el seu net, Felip el Vell, amb l'estendard de Sant Andreu al Pi. També hi ha una còpia, amb data desconeguda, d'un gravat original on es poden veure els ocells dels cavalls dels Àustries amb la... Bé, Santa Eulàlia. Com he dit abans, la patrona de Barcelona i, per tant, una de les patrones més importants de Catalunya és Santa Eulàlia, la ben parlada, en llengua lliure. Santa Eulàlia dona nom a la catedral de Barcelona. Santa Eulàlia va esdevenir santa de Barcelona. I Santa Eulàlia duu una capa blava i un llibre. Al llarg de la història sembla que els catalans no l'hem utilitzat gaire aquesta santa. Però si haguéssim de fer un rànquing de les santes catalanes, Santa Eulàlia seria la segona per darrere de Montserrat i seguida molt probablement per la Mercè. La Mercè ve de colors a moltes banderes americanes i Montserrat a territoris sencers, passes a països estrangers en tant que santa i patrona d'Espanya. Carles I mor amb una rèplica del Santa Negra entre Jesús. Quin lloc li resta a Santa Eulàlia? Existeixen representacions d'aquesta creu en batalles anteriors a l'avinguda dels Habsburg a Catalunya. Existeixen vestigis del creu, amics, en poblacions fundades abans de l'arribada d'aquests a Catalunya. I hi ha una continuació de l'ús d'aquest emblema, el penó de Santa Eulàlia, i la representació d'aquesta santa més enllà dels Habsburg, quan aquesta dinastia deixa de regnar la Confederació imperial. Com sempre, les coses són molt més senzilles. A partir de l'arribada dels Habsburg a Catalunya, diferents dinasties i moviments polítics i militars amb seu a Catalunya agafen la creu per representar la seva religió. Abans dels Habsburg, però, sembla haver un desert. Malgrat tot, n'he mirat de fer un petit signe. Al segle XIX, Contull va pintar amb un Berenguer III, el comte escolta per via la de Barcelona, amb el penó de Santa Eulàlia avinejant la conquesta i defensa del castell de Vic. A més, la creu és estesa en molts municipis catalans sense patronatge a Sant Andreu. Són exemples d'aquest fet a Alió a Menorca, al Moradí a Matant, Benimeli a Alacant també, Camós a Girona, Sant Vicenç de Montal a Barcelona, Vallromanes a Barcelona també i l'Hospitalet de Llobregat també a Barcelona. La forma de creu també es pot deduir en la constitució de nous estats confederats de la corona catalana durant l'expansió militar. L'escut de Sicília ens descobreix aquesta creu, si la podem veure, i l'escut de Neopàtria ens la mostra sense més. Finalment, he trobat aquest gravat en taula
Ara, des que aquí estigui, s'ha dedicat a negar el passat d'aquesta creu a Catalunya. Ara bé, els Borbons no podien amagar aquest símbol, doncs ja s'havia fet famós a molts anys d'ell. D'aquesta manera, em fa encara sospitar el fet que quan es conquereix Barcelona el 1714 es cremi el penal de Santa Eulàlia i el mateix Borbó col·loqui la creu de Borgonya permanentment a la bandera espanyola acompanyada únicament per l'escut de planters castellans. Diferents són les imatges que apareixen a Amèrica fetes pels propis europeus o fins i tot pels mateixos asteques o indis americans. Tots ells, depèn de la situació, coincideixen en posar algun sant no gaire ben dibuixat en algun dels estàndards que devien els espanyols. Les creus de Borgonya acostumen a anar acompanyades de la senyera, independentment del color o el nombre de barres amb els quals aquesta enrere estigui definida. Aquí en veiem alguns. A més, la creu s'estén per molts altres àmbits. Aquí podem veure com era el van utilitzar per Felip el Vell de Castella, un ell fins sis, quan ja feia 10 anys que era casat amb Joan I del Boja de Dragó. Com també diferents estats de nova creació a Amèrica que l'han fet a la seva ensenya. Casos de fet de són Alabama i Florida. La creu arriba fins i tot a representar els confederats estadounidencs durant la Guerra de Secessió americana. Com a puntualització, i afegiré que Joan Sebastià del Canós la duu al seu escut. Certament és un símbol famós, però els catalans ja teníem la nostra insígnia de guerra, doncs era la creu de Sant Jordi. El problema que ens apareix a principis del segle XVI és que Anglaterra comença a tenir la seva pròpia flota. Així, el pensament del moment podria ser el següent. Sant Jordi es pot confondre amb els anglesos, però Santa Eulàlia no es pot confondre amb cap altre. Per això referem els colors de la creu de Sant Jordi, que és l'estandard de l'exèrcit de la Generalitat de Catalunya, com a emblema bèl·lic. Podem variar el fons blanc o groc, fent joc amb la senyera que sempre l'acompanyarà. La creu i Santa Eulàlia, o la creu i la senyera, sempre han anat juntes des d'aleshores, com si d'un signe religiós es tractés, dinastia i religió, senyera i creu, compartint el mateix canó en alguns casos, religió amb colors de guerra. L'imperi necessitava una capital, aquell imperi que es menjava tot, però no es comia el sol. La creu capitalitza la nació, la creu representa Barcelona, la firma de l'imperi confederal, el com reconeixible arreu, el com singular, el com únic i exclusiu. Per si no fos suficient, cal dir que Sant Andreu també hi té un paper reservat en aquesta història, gens menyspreable. Aquest retaule fou encarregat el millor dels pintors que es pogués trobar. Va resultar ser el valencià Lluís Dalmau, que havent après durant el seu viatge a Flandes, els arts i les tècniques de Jan van Eyck, va acabar el retaule el 1445. La Verge dels Consellers, títol que ret l'obra, era el retaule de la capella de la casa de la ciutat de Barcelona. La composició està centrada per la Verge asseguda en un tro amb nen amb braços. A cada banda del tro hi ha dos grups de consellers agendirats i vestits amb la indumentària pròpia del seu camp. Els acompanyen Santa Eulàlia, patrona de la ciutat, i Sant Andreu, patró dels consellers. Sí, Sant Andreu, és patró dels consellers de Barcelona, cap casal de Catalunya i de la Confederació Catalana, confederació formida sobre la llibertat jurídica que cadascun dels seus regnes exercia, llibertat que era representada pel cos de consellers de Barcelona, entre altres. I, finalment, la prova pública que té de tot. Un peu pixelat, un regal de l'arxiu històric del web de l'Armada Espanyola. Carles V tenia clar. Santiago, sí, però també Santa Eulàlia. Així podem seguir un fil des dels primers comptes i dels orígens més ibèrics de la nació catalana fins als últims moments de resistència i defensa dels purs que sempre ens han pertingut. La verda que surt de la penúltima imatge de Santa Eulàlia, la verda és Digues? quan surt aquest requetent a barro allà amb la bandera amb una santa, quina santa és? Jo crec que és Santa Eulàlia. Però són carlins, I van amb l'estendard de Santa Eulàlia, quan són tradicionalistes. El cas de Joan Sebastià del Canós és aquell que fa les 4 barres i per veure. Sí, però allò és... No ho sé, ho vaig trobar. Les 4 barres pot ser bastant encant. Ja ho sé, clar, és... Ja, però això ja és d'una per suposat, ja donem certes... La creu que usen els coralistes navarros la treuen de nosaltres perquè defensa el foralisme
No, és que Guetària, Juan Sebastián Encarnació en Guetària tenien les 4 barres. Què es pregunta? La creu que porten els foralistes bascos, navarros i tot això, que diuen que és la de Santa Andreu, la usen perquè és el símbol del foralisme. Jo crec que l'utilitzen perquè són tradicionalistes i utilitzen els primers símbols. Ei, sisplau, respecteu els torns de paraula. Jo crec que ho fan per tradicionalistes. Per això em fa sospitar, no? Com és que els bascos o els navarresos utilitzen una creu que en principi no hauria de ser seva, com a molt hauria de ser de l'imperi, no? O d'alguna cosa de l'imperi. Per tant, com que són tradicionalistes, doncs utilitzen aquesta creu. Però bé, com acabo d'explicar, doncs aquesta creu està relacionada amb l'imperi, sí, però en tant que l'estendard de Barcelona, i per singularitzar que Barcelona doncs podria ser la capital d'aquest imperi. I això és el que vull dir. Llavors suposo que heu vist doncs, que hi havia aquella nau, no?, al mig de la fundació dels ordres dels terços, aquella nau amb l'escut de Castella. Jo no sé què significa això, però vaja, és estrany. Jo he entès que insinues, o ho dius molt clar, que la creu de Sant Andreu queda substituïda per la creu de Santa Eulàlia en molts casos, si no en tots. Has dit això? Sí, clar, perquè el títol de l'any passat era que la creu de Borgonya és l'espanyolització era això, que la creu de Borgonya és l'espanyolització de l'estendard de Santa Eulàlia. Aquest era el títol de la ponència de l'any passat. I doncs és això, ells agafen el primer que els hi ve de mà per tapar doncs, que aquesta creu podia venir doncs, de Santa Eulàlia. I també és curiós que després dels Habsburg, quan ja han marxat, doncs l'agafin els carlins, per exemple. I també és curiós, com s'ha vist que ho he escrit allà, no? Doncs que aquesta creu es treu dels escuts imperials espanyols. Per exemple, quan Felip II col·loca la capital de Barcelona, que se suposa fos a Barcelona, la col·loca a Madrid, doncs Felip II és el que la treu, aquesta creu de l'imperi. Felip II no utilitza aquesta creu, oi? No. Que jo sàpiga, jo els escuts que he vist de Felip II no utilitza la creu de Borgonya. I Isabel II tampoc la utilitza, que és la que lluita contra els carlins. Per tant, això també ho he posat al vídeo. Suposo que podem penjar el vídeo en internet. Sí. Quan es funda l'ordre de la Mercè, el bisbe de Barcelona dona la creu del bisbat de Barcelona, que també se li diu creu de Santa Eulàlia, a Sant Pere de l'Asc. També se'n diu, i en canvi la forma és com aquella... La Poten, la creu Poten, que és una creu Poten. Sí, és una creu Poten, però aquella creu també se li diu creu de Santa Eulàlia, perquè es fa, quan l'ordre de la Mercè es fa sobre la tomba de Santa Eulàlia i no sé quina història d'això. És la creu del bisbat de Barcelona, però també se'n diu creu de Santa Eulàlia. El que no entenc és com acaba, i tu l'has tret aquí, la primera diapositiva ha sortit la creu de Santa Eulàlia, que era la de l'ordre de la Mercè. El que no entenc és com acaba sent, tenint forma de creu de Sant Andreu. I jo el que penso és que originalment la creu de Santa Eulàlia és la creu en forma dits, perquè és així com va fer crucificar Santa Eulàlia, i que aquesta creu Potens, com molts, potser tenia aquest nom, no? Llavors en Manel també ha dit doncs, que la creu Potens, de fet, després acabaria sent la de Jerusalem. Jo només volia dir una cosa també referent al que has dit tu, que has dit, sí, és que eren templers o era la creu dels templers. I la creu dels comtes de Barcelona també, La creu Potens és la creu dels comtes de Barcelona des de Borrell, l'any 920, ho hem estat mirant en el llibre del Rovira i Virgili, ho podeu seguir. Ho diuen els manyos, és que el símbol de Barcelona és la cruz Potens. Això ho van dir, ja m'ho dic. Jo el que he llegit una història de la Mercè i tal qual, autoritzada per l'actual gran mestre, que és el bisbat de Barcelona entrega a Pere Nolasc la creu del bisbat de Barcelona. La creu del bisbat de Barcelona és aquesta famosa creu que porten els mercenaris i que tu també l'has tret a la primera diapositiva i que figura que és la creu, també li diuen creu de Santa Eulàlia. No he posat creu de Santa Eulàlia perquè jo, esclar, jo ja
a la meva potència no he fet servir el nom de creu de Santa Eulàlia perquè jo sé que la creu de Santa Eulàlia és aquesta que té forma de creu de Sant Andreu, no? I hi ha una confusió amb això, no? Però també se n'hi diu de vegades creu de Santa Eulàlia perquè a més l'Orde de la Mercè es va fundar sobre la tomba de Santa Eulàlia. Vull dir, clar, no sé, clar, hi ha una mena de confusió. I a la teva primera diapositiva ha sortit aquesta creu. La Creu Podens és un lío fabulós perquè tots els comtes de Barcelona ho tenen, li posen els 4, veureu monedes dels comtes de Barcelona, amb la Creu Potens amb 4 puntets rodons, que després simbolitzen les 4 llagues de Jesucrist, que hem d'anar forçosament a Jerusalem perquè passa a ser el símbol de la Creu de Jerusalem i que passa a ser la Creu dels Templers i la que està al regne de Nàpols. Diuen que compren els drets del regne de Jerusalem i Juan Carlos avui dia es diu rei de Jerusalem amb aquesta creu famosa Potens amb els 4 creus en els 4 angles. O sigui que és un peix que mossega la cua, arriba a Catalunya per dos vies diferents perquè ja la tenien a la Roca, està tot ple de creus de Jerusalem. Hernán Cortés té les creus de Jerusalem en el seu escut de les 4 barres, hi ha 9 creus de Jerusalem i això és molt anterior, o sigui que crec que hi ha una realimentació de la creu de Jerusalem en 2 èpoques diferents i la Mercè és una també. És una creu Potens que dona origen a la creu de Jerusalem, o sigui és un peix que mossega la cua segons tingui 4 punts o 4 creus o no les tingui, però sempre Potens amb els 4 pals tallant la creu. A qualsevol cas, el que vull donar a entendre amb aquest vídeo és que, independentment de tota aquesta diferència de creus i tal, el que s'acaba d'agafar i el que s'intenta agafar, i és el que crec, i és el que queda una mica evidenciat, és que els catalans, l'imperi espanyol, necessitaven un estendard, alguna cosa singular que els representés, i a més, alguna cosa que clavés. Miri, això és important. Aquest és el punt a partir del qual comença tot allò que nosaltres som i defensem allà on sigui, arreu on anem. I crec que aquí entra el que se'n diu a les regles del que és la modernitat o la moda, no? I bé, a partir d'aquí jo crec que els catalans necessitaven aquest estendard, ja el teníem de feia anys, només el vam modernitzar i el vam utilitzar com el vam continuar utilitzant, l'utilitzàvem des d'antany, el vam utilitzar aleshores i el vam continuar utilitzant quan aquells que suposadament els castellans han fet creure que eren els que ens l'havien portat ja no ens n'anaven. Aquesta és la teoria. Molt bé. Imaginar, sabeu vostès això? És aquí que l'any, com sempre, Riera avall, quan s'acaben les cases, travesseu la carretera i és un edifici que hi ha davant, que es diu, veureu, Alquímia o Encanteri. Riera avall a la dreta.